Jo no m'he preparat cap intervenció, però crec que em sortirà sola. Orgull. Grandíssim orgull de tots i totes vosaltres. Orgull! De la gent de baix, de la gent invisible, de les dones. Us he vist les dones! De les migrants, de les precàries, de les treballadores, de les aturades. Grandíssim orgull. De les treballadores de la sanitat, de l'educació, dels serveis socials contra les retallades, grandíssim orgull de la gent invisible, de la gent ningunejada, que contra tot pronòstic, sense cap poder fàctic a favor nostre, sense cap punyetero poder fàctic a poder nostre, inclús amb televisions públiques en contra nostra, hem guanyat a Catalunya! Diguem-ho ben fort, amb orgull! Orgull! Orgull de candidatura que s'ha deixat la pell per tota Catalunya. Orgull de candidat, un home exemplar, sensible, que s'ha pogut mantenir la calma i que ens ha defensat a totes i a tots com ningú. Orgull d'apoderats i apoderades. Orgull de comissió de logística. Orgull de comissió de comunicació. Orgull! Orgull! Orgull també, i això ho he de dir com a alcaldessa de Barcelona, orgull de grup municipal que hem millorat el resultat respecte a les eleccions municipals. Orgull, tinents d'alcalde, orgulls regidors i regidores, orgull, gràcies, gràcies per fer-ho possible, gràcies per demostrar que l'impossible és possible, gràcies per demostrar que la gent de baix, quan s'organitza, quan s'ho creu, fa que el que era impossible esdevingui possible. Gràcies de tot cor per fer possible aquest moment històric. Gràcies de tot cor, de veritat. És un orgull enorme.